Segons dades oficials, ahir al matí la vaga pel segon conveni del Siscat per als centres concertats va ser seguida per un 29% dels facultatius de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Els altres centres sanitaris dependents del Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya, les àrees bàsiques Vall d'en Bas Hostoles i Sant Joan les Fonts Vall de Bianya, el seguiment de la vaga ha estat d'entre el 18 i el 20% fins avui dimarts. Com a la resta de centres d'atenció primària, recomana esperar a ser visitat en cas de no tenir una urgència i davant el dubte trucar-hi i consultar-ho. Als centres d'atenció primària d'Olot, Besalú, dependents de l'Institut Català de la Salut, el seguiment de la vaga continua sent total, garantint-ne els serveis mínims amb un 25% dels facultatius, de moment sense incidències i comptant amb la comprensió dels usuaris. La majoria de la gent ja s'ha sabut habituar o ha entès i s'està organitzant bé. Fa més por quan vagi passant la setmana. Hi ha gent que es va esperant, perquè no és urgent, però bueno, sembla que clar, amb els dies no sabem com potser respondrà també, no? Quan s'ha arribat a aquest extrem és perquè hi ha una sensació de pressió, de col·lapse i de tensió en tot el personal mèdic, confio, que si s'ha arribat a aquest extrem, els resultats i que tot funcioni i que tot s'arribi a un acord i que realment es millorin les condicions. Jo sóc optimista. Si no s'arriba a un acord, les dues vagues de metges continuaran fins divendres. Els professionals reclamen una millor qualitat assistencial reduint la sobrecàrrega de treball i millorant l'agenda de visites. L'equiparació horària amb la resta de professionals, els metges són els que treballen més hores. L'àrea més afectada, a part de determinades intervencions quirúrgiques, evidentment serà l'àrea de consultes externes. És un volum molt important de visites, les que fem cada dia, al voltant de 400, i per tant, tota una setmana, amb un cap de setmana davant i un cap de setmana darrere. Això són 10 dies. Jo tinc que posar uns mínims a radiologia perquè jo tinc que garantir que a aquella persona se li facin les exploracions que li pertoquen perquè està ingressada a l'hospital, perquè té un problema, no? Vull dir que canvia molt el maneig de la situació, no? Per això et deia que espero que arribin amb algun pacte abans de que s'acabi la setmana i puguem recuperar la normalitat, no? En el cas dels metges d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut, es demana que la inversió per part del Departament de Salut arribi al 25%, així com l'augment de la plantilla de professionals i les retribucions fins als nivells d'abans de la crisi. Els metges reclamen un màxim de 28 visites diàries per poder atendre els pacients un mínim de 12 minuts.